Els Mossos d'Esquadra intervenen en 4 edificis de Cambrils en una actuació secreta que es manté oberta. Almenys hi ha 4 persones detingudes en aquesta operació que ha agafat per sorpresa els veïns del carrer Balears, Ramon Berenguer IV, Barcelona i Avinguda Baixcamp. De moment encara hi ha secret de sumari i no es descarten noves detencions. Hola a tothom. Als serveis informatius de Ràdio Televisió de Cambrils estem avui ben pendents d'aquesta investigació policial que continua oberta. Aquest dimecres al Cambrils Avui els explica altres temes que resumim primer en el sumari. Cambrils és un dels municipis del Baix Camp on la Generalitat impulsarà millores per l'abastament d'aigua. En total s'invertiran 11 milions i mig d'euros en unes millores que han de reforçar les instal·lacions de subministrament d'aigua potable. Cambrils es prepara per la celebració de les 3 fires més importants del municipi, la Fira Multisectorial, la Fira del Cavall i la Fira Marítima Costa Daurada. L'entitat firal es reunia ahir al vespre per perfilar alguns detalls dels propers certàmens. Vine i ens coneixes. Aquest és el títol de la nova campanya que impulsa ara la policia local de Cambrils. L'objectiu és donar a conèixer què hi ha darrere d'aquesta feina que ha de garantir la seguretat de la ciutadania. Els Mossos d'Esquadra han realitzat al llarg de la nit i matinada diferents actuacions simultànies en alguns carrers de la ciutat que han agafat per sorpresa els veïns. No es coneixen els detalls d'aquesta investigació que continua oberta i, per tant, es manté el secret de sumari. Almenys 4 persones han resultat detingudes en les diferents operacions que s'han realitzat avui a Cambrils. Els agents del cos secret dels Mossos d'Esquadra han entrat en diferents pisos situats al carrer Balears, Avinguda Baixcamp i carrer Ramon Berenguer IV i en un establiment del carrer Barcelona. En tots aquests casos haurien detingut almenys 4 persones. Sembla que tots els casos es tracta de ciutadans amb procedència dels països de l'est. Alguns testimonis asseguren que no és la primera vegada que la policia ha intervingut en aquests edificis per casos similars. Amb tot, l'operació policial ha agafat per sorpresa els veïns, alguns dels quals asseguren que s'han espantat en veure tanta policia ja de bon matí, en els pisos del seu costat. A les 7:30 o 7:45 han arribat una parella de Mossos, semblava que eren Mossos perquè venien de camuflatge. I al cap de 10 minuts han pres un home que estava manillat, un baixet i no sé, un home gran i calvo, no res més, i han marxat. Molt ràpid ha anat. Pues nada, yo he visto que a las 5:30 de la mañana había aquí un coche camuflado y digo, algo pasa, pero no sé lo que es. Y luego he venido a las 8 y he visto que sí, que había aquí unas cuantas patrullas de los Mossos d'Esquadra y supongo que vendrían a buscar a algún vecino. Eso es lo que he visto. Porque oí gente bajar y he salido y he preguntado. Bajaba un chico, bajaba un señor así todo de negro. Y yo creo que hasta llevaba la cara un poco tapada o algo así. Y he preguntado y no me han dicho nada. Els Mossos d'Esquadra haurien intervingut també alguns objectes dels pisos, però a hores d'ara es desconeix el motiu de les actuacions. De moment, Mossos d'Esquadra no ha donat cap detall d'aquesta investigació que continua oberta.